A la identitat empresarial d'avui coneixerem tres comerços més del nucli antic. Concretament visitarem dos establiments del carrer Ballaire, un de roba per a dona amb 9 anys de recorregut i l'altre especialista en l'art plàstic amb 22 anys d'experiència. També coneixerem una botiga de roba íntima del carrer dels Sastres que va obrir fa 27 anys en aquesta via del centre d'Olot. Al carrer Ballaire número 6 hi trobem Magna, una botiga de roba per a dona que es va inaugurar a Olot l'1 de setembre de l'any 2008. Vam començar el 2008 i la política de la botiga va ser doncs, vestir una dona amb una talla a partir de la 42. Amb això no volem dir que sigui una botiga només de talles grans, sinó que és una botiga doncs, que contempla moltes possibilitats a nivell de públic, que va dirigit a molt de públic. L'objectiu de Magna és el d'oferir al públic femení d'Olot i comarca, usuari de talles a partir de la 42, la possibilitat d'accedir a una moda actual, moderna i elegant. Sempre m'havia interessat aquest món de la moda i un bon dia doncs, vam fer això. Vam trobar un local que ens va agradar molt, a més és un local emblemàtic perquè abans hi ha sigut la perfumeria Isabel i era una botiga de referència aquí a Olot. I quan va haver la possibilitat de comprar aquest local em va fer molta il·lusió i a partir d'aquí doncs, ja va anar desenvolupant el projecte. Jo em vaig formar també per tenir una mica, saber una mica el producte, entendre els productes, la confecció i poder oferir un producte de qualitat a les clientes. A Magna s'hi poden trobar bruses, jerseis, pantalons, parques i també alguna bossa i articles de bijuteria. Intentem buscar proveïdors que ens ofereixin dissenys, productes que siguin afavoridors per la dona. I que en un moment determinat, si aquella persona necessita una mica d'ajustar aquella prenda perquè amb el seu cos s'hi posi millor, doncs també intentem fer-ho. El disseny del local està pensat perquè les clientes de la botiga disposin d'un ambient acollidor, amb uns emprovadors amplis i confortables. Nosaltres apostem per una roba de qualitat i un tacte molt personalitzat també. Tota la persona que vingui amb un dubte o que tingui algun problema intentem solucionar-lo. Des de fa un parell de temporades que Magna disposen d'una secció outlet, on s'hi poden trobar peces de roba d'una línia més juvenil a partir de la talla 38. Des de fa dues temporades tenim una secció outlet que consisteix en tenir productes de qualitat amb un preu més econòmic. Aquesta secció és de renovació constant, o sigui que cada 15 dies, 3 setmanes, van entrant nou gènere. I és una manera que vas trobant articles amb un preu molt econòmic i que bueno, cada vegada són diferents. Magna va néixer fa 9 anys i amb aquest temps ja ha fidelitzat part del sector femení de la capital de la Garrotxa i ho seguirà fent amb la seva aposta per la roba actual i de qualitat. Al carrer dels Sastres número 5 hi trobem Girbau Moda Íntima, un comerç centenari que abans es trobava a la plaça Rector Ferrer. Ara fa 27 anys que ofereix els seus productes de roba interior femenina en aquest carrer del nucli antic. Tot el que és corseteria, llançaria, a l'època d'estiu els banyadors, tot el que és base de senyora, de roba interior. Es tracta d'una botiga especialitzada en la llançeria femenina, amb productes que van renovant en funció de la temporada i a més ofereixen arranjaments personalitzats. Si és especificada per senyores i llavors fem arranjaments sobre cada persona. A Girbau treballen amb proveïdors de proximitat i amb marques conegudes en l'àmbit de la llançeria. Normalment són d'aquí a Catalunya. Sí, sí. Hi ha el Passionat, el Chantel, el Primadona... Quatre generacions han tirat endavant aquest negoci olotí, que un segle després dels seus inicis es manté com a referent a nivell de la Garrotxa en l'àmbit de roba interior femenina. Al carrer Ballaire número 5 hi trobem el taller botiga Pigment, un espai que porta 22 anys en ple funcionament. El carrer Ballaire vam obrir el 1995, aquest any farà 22 anys, i sempre hem estat en aquest local. És un local que hem anat reformant, ha tingut diferents reformes, i que hem intentat mantenir tant com hem pogut l'arquitectura i la composició original, que és una botiga del 1970. A Pigment treballa en tres àmbits diferenciats, per una banda la vessant de formació en la que desenvolupen diverses accions, algunes d'elles fora de la botiga. A Pigment tenim com tres potes. Una primera pota seria la part d'educació i de formació,
Fem cursos per nens de 3 a 12 anys, tant a l'estiu com a l'hivern. També fem tallers a les escoles, ens desplacem a les escoles, on fem formació per mestres i també fem tallers a, que ens demanin concrets a l'escola. Fem monogràfics a museus, a exposicions. També ens desplacem a diferents universitats, com la Universitat de Vic, la Universitat de Girona, en els estudis de mestre. Els dos altres àmbits que desenvolupa Pigment són la creació pròpia i per encàrrec, i la part de botiga on venen tant les obres pròpies com productes importats. Després hi hauria una segona pota, que seria la que nosaltres fem, que és de creació. Aquesta part de creació, nosaltres fem obra nostra. Aquesta obra la fem a pròpia, o si no també la fem per encàrrec. Després aquí, en aquesta part, solen treballar més en figures de pasta de paper maixé, de fusta i de plom, també últimament, que personalitzem i que creem nosaltres mateixos, a part dels dibuixos i les pintures que puguem fer. Després hi hauria tota aquesta part més de disseny, que això ens agafa la tercera pota, que vindria a ser la part de botiga, on verem les obres pròpies, però també podeu trobar doncs, obres de diferents dissenyadors europeus, bàsicament. Importem productes de França, d'Alemanya, de Finlàndia, i la idea és vendre un producte molt noble, de qualitats, de molt bona qualitat, i de materials nobles, de fustes, de materials que siguin respectuosos, sobretot amb el medi ambient, que és una de les filosofies també que mantenim com a empresa, i que per tant el producte que es tròpiga sigui un producte tant de quilòmetre zero, per dir-ho d'alguna manera, com producte d'artesania fet a mà, encara que sigui estranger. D'entre les seves creacions, les més populars són les de la faràndula d'Olot, o les que reprodueixen emblemes de la societat olotina com l'església de Sant Esteve. Una de les parts que tenim és, potser que per la gent ens coneix més, que és la part de la faràndula, on fem figures de cartró i de pasta de paper, i que fem tota la faràndula olotina. I després l'altra part que fem és les figures personalitzades, que són encàrrecs, on la gent ens encarrega doncs, una peça determinada d'una persona concreta, i de fet acaben sent escultures amb identitat. El públic de Pigment acostuma a ser d'un perfil adult que busca productes fets a mà i de qualitat. Solem tenir bastant un públic adult. En quant a la botiga, és un públic adult, un públic que li agraden les coses fetes a mà, les coses de qualitat i úniques i exclusives, i per tant es dirigeix busca aquest tipus de producte, que no és un producte industrialitzat o un producte seriat. Bàsicament és això. I en quant als cursos sí que agafem tot el ventall. Els productes són molt diferents, van des dels mòbils fins a figures de plom, fins a jocs de fusta d'equilibri. Intentem també ara mover una altra línia, que és molt d'artistes locals, on treballem amb artistes locals i dissenyadors locals, i que intentem produir aquesta obra que ells fan. A Pigment treballen les seves tres vessants: la formació, la creació i la venda al públic. Ho porten fent des de 1995, experiència més que suficient per considerar-lo un espai de referència de l'art plàstic a la comarca.